hem hagut de córrer, hem hagut de fer molta via per organitzar aquestes estades, entre altres coses perquè l'empresa que ho gestionava no tenia contracte durant els darrers dos anys, a l'anterior consistori, i creiem que no podíem incloure amb aquesta irregularitat. Aquest estiu ha estat un estiu atípic i això doncs, ens ha dut a prendre mesures per un tema, tot el tema d'evitar riscos de contagi de Covid-19. S'ha aconseguit començar dia 1, ha començat amb normalitat, no hi ha hagut gaires problemes. També ho fet de ser manconins ha facilitat molt les coses, perquè evidentment un altre any no hi som pogut començar i fer aquesta via en tots els units que hem manejat. Però bé, la veritat és que ha sortit, l'inici ha sortit bé, unins estan contents pràcticament, intentant que no notin la diferència i que s'ho passin bé. Enguany, el principal és que hem de controlar molt el que són les agrupacions, d'acord? Els grups només poden ser de 20 nins. Aquests 20 nins no poden tenir contacte amb els altres grups. També és important que les entrades i les sortides siguin per llocs diferenciats. Després, un altre aspecte que em mirava bastant és que eren unes estades on hi havia molta mobilitat, on hi havia sortides arreu de Mallorca. Enguany ens limitarem a fer sortides dins el terme municipal. Estem molt contents que finalment s'hagi pogut treure un poc la correguda, però estem molt contents. I bé, pensàvem que omplirien totes les places i que no bastarien, però bueno, finalment no ha estat així, per tant estem contents que el Manco, tota la gent que se volia apuntar, ha pogut fer-ho. I sobretot contents amb el comportament dels nins, perquè són el que millor entenen les normes, se renten les mans, duen mascareta, sempre en tot moment, quan se'ls requereix. I bé, esperem que tot vagi així de bé com ha anat fins ara.